Molt bona tarda, Andorra la Vella. Benvinguts i benvingudes a l'inici de la nostra festa major. És un plaer veure aquesta plaça plena per donar el tret de sortida a 5 dies que estic convençut que tornarem a viure intensament. Som Misterio Fan i abans de començar volem donar les gràcies al Comú d'Andorra la Vella per haver pensat en nosaltres per fer el pregó de la festa major. Ens fa molta il·lusió però també ens fa una mica de respecte. És una gran responsabilitat, el país, la bandera, la pàtria, el cor. Visca Andorra. Andorra la Vella, visca la festa major. És un reconeixement a la nostra trajectòria i al mateix temps, bueno, és un honor i una responsabilitat. Sí. Andorra, tu ets la màxima expressió de l'esperança. Però l'heu de fer ballar, eh?